Hola, amants de l'art! La imatge de Picasso que intentem vestir té origen en la commemoració del cinquantenari de la seva mort i d'aquí que s'hagi optat per una perspectiva històrica. I des d'aquesta perspectiva ens adonarem que Picasso destaca poderosament del conjunt d'artistes de la seva època. Però ja no ens és suficient el Picasso geni, per cert, perquè no té femení geni. A través de la seva obra hem de captar el Picasso gelós, possessiu, masclista com molts homes de la seva generació, maltractador psicològic i amb un punt de sàdic. Un Picasso que va adoptar amb Fernanda, el 1907, la nena anomenada Raimonda, d'uns 13 anys, i que Fernande Olivier va retornar a l'orfenat 4 mesos després, alarmada per l'actitud de Picasso, considerant que estaria millor a l'orfenat que no pas en el taller. O bé un Picasso que va construir la tauromàquia al 1935, el gravat més important del segle XX, on ell, convertit en un minotaure, sotmetia a les dones. O com Picasso ridiculitzava el treball de Dora Maar i la maltractava física i psicològicament. O com passava de l'amor passional al menyspreu més absolut amb cada dona i després renaixia quan apareixia una nova al seu costat, com explica Paula Izquierdo en el llibre Picasso i les dones. L'artista Dora Maar va dir que cada vegada que canviava de dona, tot canviava. Es traslladava a una altra casa, canviava d'amic, de gos i, per descomptat, d'estil, reafirmant el que la pintora i escriptora Françoise Gilot descriu en el seu llibre Vida com Picasso, en el que l'artista sentenciava: cada vegada que canvio de dona, tinc ganes de cremar-la darrere. D'aquesta manera em desfaré de totes elles. No estaran al meu costat per complicar-me l'existència. Pot ser que això em torni la joventut també. En matar a la dona s'esborra tot el passat que ella representa. Per això hem de parlar de Picasso, però també de Fernande Olivier, Eva Güell, Olga Koklova, Marie-Thérèse Walter, Dora Maar, Françoise Gilot, Jacqueline Roch, Geneviève Laporte. Una obra apassionant, un artista excepcional que bat tots els rècords de publicacions, llibres i articles. Poca cosa, doncs, hi podem afegir a l'espera de noves investigacions. Iniciarem el nostre estudi sobre l'obra de Picasso fent un recorregut pels seus anys de formació i el seu periple familiar i vital que el portarà de Màlaga a la Corunya i, finalment, a Barcelona, Madrid i París, on es desplegarà l'època blava. Pablo Ruiz Picasso va néixer el 25 d'octubre de 1881 a un quart de 12 de la nit a Màlaga, fill de José Ruiz Blasco i de María Picasso López. El seu besavi matern, Tommaso Picasso, era originari de la localitat de Sori, a Gènova, i es va traslladar a Màlaga al voltant del 1807. Tommaso, que esdevingué un ric comerciant marítim, va morir als 64 anys. La seva dona, Maria Luisa Gardeno, moria 18 anys després, el 1869, però 5 anys abans, el 6 d'octubre del 1864, va poder veure el casament del seu fill francès, nascut el 1825, amb Inés López Roble, filla d'uns grans terratinents. De la seva unió van néixer 5 fills, una dels quals va ser María Picasso López, que el 1880 es va casar amb José Ruiz Blasco, amb qui va tenir 3 fills, Pablo, Dolores i Conxita. El primer que va fer Pablo després de venir al món va ser fumar, o gairebé. Quan va néixer, la llevadora va pensar que havia nascut mort i el va deixar sobre una taula, ja que el que era important llavors era salvar la vida de la mare. A l'habitació també hi havia un oncle seu anomenat Salvador, que era metge. Segons explica el mateix Picasso, els doctors en aquells temps solien fumar grans cigars i el meu oncle no n'era l'excepció. Quan ell em va veure allà tombat, nounat, va llançar el fum del cigar directament a la meva cara. Amb això, jo vaig reaccionar immediatament amb una ganyota i un bram de fúria. Es diu també que les primeres paraules que va pronunciar Picasso amb tot just un any van ser «pif, pif». Sembla que volia tenir a les mans un llapis com el que veia a les mans del seu pare. El pare de Picasso, José Ruiz Blasco, el barbut ros rogenc que podem identificar en moltes pintures de joventut, era un artista de talent mediocre que es guanyava la vida com a conservador d'un museu i com a professor. La seva carrera pictòrica és força discreta i la seva producció està molt dispersa. Va pintar fonamentalment quadres de menjador, així és com els anomenava el Picasso, o coloms, normalment en colomars, encara que també va pintar bodegons, paisatges, algun tema religiós i còpies d'altres quadres. Així ho comentava Picasso. El meu pare pintava quadres de menjador, d'aquells que tenen perdius o colomins, llebres o conills. La seva especialitat eren les aus i les flors, sobretot coloms i lilàs, lilàs i coloms. Un cop va fer un quadre enorme que representava un colomar ple de coloms, una gàbia amb centenars de coloms, amb milers i milions de coloms. Estaven posats en files com en un colomar enorme. De fet, però, sabem que només n'hi havia 9 de coloms. Quan el 1949 va rebre l'encàrrec de dissenyar el cartell del Congrés Mundial per la Pau, Picasso va optar per una imatge familiar des de la seva infantesa, el colom, present per la influència del seu pare, que aquest es guanyava la vida com a director, com hem dit, de l'incipient Museu Municipal de Màlaga i professor de dibuix a la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Telmo. Els dos sous eren prou insignificants. Es comenta que el del museu eren 125 pessetes. Un germà del pare, Salvador, ja han dit que era metge i cap del districte sanitari del Port. Un altre germà, Pablo, canonge de la catedral, havia mort feia 3 anys i a la seva memòria van posar a Picasso el nom de Pablo. El context vital del petit Picasso aplegava, doncs, el món del professorat, el dels metges de l'Estat i el de les jerarquies eclesiàstiques. De la mare se'n coneix poc. Sembla que era una dona de personalitat molt forta. Tenia, a més, dues cosines, Carmen i Maria de la Paz, i a casa hi vivia la seva àvia Inés, les seves ties Elàdia i Eliodora i una noia de servei. Els 10 primers anys de la seva vida van passar a la cèntrica plaça de la Mercè, o plaça de Campo Riego. La infantesa de Pablo transcorregué com la de qualsevol infant que venia al món en el regnat d'Alfons XII, en una família de la classe mitjana, en una ciutat conservadora i burgesa que aleshores tenia uns 100.000 habitants. Feia servir les més diverses astúcies per a no anar a estudi, fins a arribar a fingir-se malalt o que era un estudiant distret i inquiet, més atent a qualsevol joc que no a les explicacions del professor. Per aquesta raó, els seus pares el van portar al Col·legi de Sant Rafael, el millor centre privat de Màlaga, i li van posar un professor particular. Però la seva obsessió, pintar, dibuixar i sentir les converses sobre art que tenien els amics del seu pare. I a partir del 1886, amb 5 anys, Picasso va començar a assistir a l'Escola d'Arts i Oficis Artístics de Màlaga, iniciant-se en el dibuix de models geomètrics i, més tard, en la reproducció amb llapis i carbonet de buidatges en guix d'escultures clàssiques, apunts al natural i fins i tot en el modelatge. En aquesta escola, Picasso va rebre lliçons del valencià Antonio Muñoz de Gren, pintor de certa fama com a autor de paisatges i quadres d'història. Els dos quadres, encara infantils, que es conserven del 1890, entre els 8 i 9 anys, únics vestigis pictòrics de Màlaga, els situen encara a l'edat i en la perícia natural d'un nen. El picador groc, i una visió del port de Màlaga. A l'agost del 1890 va tenir lloc a Màlaga una sèrie de festes en què es van torejar diversos toros a la plaça de la Malagueta. Aquest és el context del primer oli pintat per Picasso a l'edat de 8 anys, que va agafar els pinzells del seu pare i, sota la seva direcció, va pintar a la tapa d'una capsa de cigars el picador groc, que s'emmarca dins d'un dels temes principals tractats en la seva trajectòria, la tauromàquia. Probablement va ser copiat d'alguna revista taurina de les que eren habituals a l'època. L'oli mostra tres personatges situats rere la barrera. Dues figures masculines apareixen mirant cap a la graderia, mentre que una figura femenina apareix de perfil, mirant cap a l'esquerra amb la cara maquillada de blanc amb una actitud aparentment despreocupada per l'acció que s'esdevé sobre l'arena. El personatge principal de l'obra és un picador que apareix assegut sobre el seu esquelètic cavall de Lídia, el qual es mostra sense el peto de protecció i amb els ulls embenats, tal com exigia el reglament taurí de l'època, però, curiosament, és el propi picador qui no compleix amb la referida reglamentació, ja que no porta la pica que dona nom a la seva professió. Tots dos estan situats al costat del burladero, mentre esperen assossegadament l'embestida del toro. La figura del picador, que es mostra de perfil, apareix amb l'ull perforat per un objecte punxant, igual que dos personatges més, resultat d'una criaturada de la Lola, la germana petita de Picasso. A l'obra s'aprecia una acusada desproporció del volum dels personatges, característica que Picasso no abandonaria mai en les seves obres futures. El cavall és massa petit per al picador, mentre que les figures del públic són massa grans, tenint en compte que se situen al fons de l'escena. Aquests tres personatges del públic van abillats de manera molt dispar. El personatge masculí de l'esquerra porta un barret d'ala ampla i la dona es cobreix amb una mantellina, tots dos amb vestimenta popular andalusa, mentre que el personatge de la dreta apareix amb un bombí sobre el cap, signe de posició social més elevada. Rere els personatges es mostra un fons neutre, on se suggereix que s'han realitzat alguns canvis a l'escenari de les tres figures a les graderies. Aquest fons neutre correspon als ensenyaments tècnics apresos per Picasso del seu pare a la infància. Sobre la imatge del picador, una màcula que indica la possible existència d'algun personatge o objecte que va ser esborrat de l'escena. És una obra de la que mai se'n va separar. El port de Màlaga ja intueix què és la perspectiva i la concreció de l'espai, definit per la ubicació de les barques en relació amb una muntanya a la llunyania i una edificació a la dreta. Tot i que es tracta d'una probable còpia d'una obra del seu pare, el seu domini de la composició i el color, a una edat tan primerenca, sorprenia a tothom que el coneixia. El curs 1891-1892 es matricula a l'Institut Vicente Espinel després d'haver passat les proves del que aleshores era l'ingrés. Del 1890 al 91 es conserva una cursa de braus amb 6 estudis de palomes on retrata el dinamisme i la instantaneïtat de l'esdeveniment i radiografia documentalment en un ràpid esbós que ha de captar en un temps mínim el que és bàsic de la festa taurina. Aquest dibuix a llapis, fet als 9 anys, és l'obra d'un noi que ja se'ns mostra molt meticulós i observador, però també amb capacitat d'abstracció. L'escena taurina, en què els companys protegeixen el matador indefens, ha estat traçada amb una gran precisió, atès que no hi falten ni els mascles de la part inferior dels pantalons del matador i dels peons, ni els números de les barreres del públic. En canvi, només hi veiem dibuixats 3 acalorats espectadors. La resta no són sinó simples insinuacions amb uns hàbils gargots. Tampoc no falta cap detall als coloms de la part superior, de perfil, de front o fins i tot amb 3/4 de perfil. Ha titulat i signat l'obra amb una polida lletra. Va escriure al mig de l'escena taurina «El último toro» i a la part inferior «P. Ruiz», cosa que denota que és conscient de la seva feina en imitar el seu pare. A aquesta corrida de toros hi ha un sol punt de vista. Les mans i els cabells dels toreros estan dibuixats en conjunt, i tot amb un extraordinari detall. La seva obra infantil sorprenia per la seva precocitat i mestria. Deia el mateix Picasso, «Jo no he fet mai dibuixos de nen, mai, ni tan sols quan era petit. Recordo un dels meus primers dibuixos. Tindria potser 6 anys o menys. A casa del meu pare hi havia al passadís un Hèrcules amb la seva massa. Doncs bé, em vaig ficar al passadís i vaig dibuixar Hèrcules. Però allò no va ser un dibuix d'un nen. Va ser un veritable dibuix que representava Hèrcules amb la seva massa». I continua dient Picasso, «Els meus primers dibuixos mai no s'han mostrat en una exposició de dibuixos infantils. Em faltava la poca traça d'un nen, la seva ingenuïtat. He fet dibuixos acadèmics a l'edat de 7 anys, amb una precisió de la que me n'espanto». I afegeix, «M'ha costat 4 anys pintar com Rafael, però em va costar tota una vida aprendre a dibuixar com un nen». Aquesta capacitat de síntesi documental i narrativa en moviment ens indica que Picasso dedicava moltes hores al dibuix. Però el 1891 la família es va veure obligada a deixar Màlaga a causa de la poca estabilitat econòmica de la que gaudia. Com a funcionari, José Ruiz Blasco havia començat a demanar reiteradament el trasllat a la ciutat de la Corunya, on s'havia creat una plaça de professor de dibuix de figura i adorn de l'Escola Provincial de Belles Arts, després del seu cessament com a conservador del Museu de Belles Arts de Màlaga el 1888. El canvi no va ser gens agradable per a la seva família, com queda plasmat en l'expressió que Picasso recordava del seu pare en aquesta etapa. Ni Màlaga, ni toros, ni amics, ni res de res. El pare hi va arribar a l'abril i la resta de la família s'hi reunia al setembre del 1891. A Corunya és un capítol fonamental en la vida de Picasso. Hi arriba al moment de complir els 10 anys i se'n va quan en té 13 i mig. El seu pare té 54 anys en aquest moment i se sent una mica derrotat per la vida i ha de mantenir una llar amb 6 boques per alimentar. La seva esperança és que el primogènit, Pablo, es faci gran aviat i pugui ajudar a la família. La seva mare té 37 anys i els seus fills 10, 7 i 4. Els 4 anys que Pablo Picasso va viure amb la família a la ciutat atlàntica marquen el final de la infància i el naixement d'un pintor, en el qual va quedar l'empremta liberal i republicana que campava per la Torre d'Hèrcules escapant al control episcopal. Els seus pares aviat van avorrir la pluja i la humitat gallega, mentre ell es movia feliç i a gust per la ciutat del vent, com la va anomenar, retratant la gent més humil, els que pagava la sessió amb un plat de menjar. «Només per a mi el trasllat a Galícia va ser una festa», va declarar en una entrevista. Va arribar a Vigo al setembre del 1891 amb els seus pares i les dues germanes. Van viatjar a bord de la Bètica, un vaixell de la companyia sevillana de navegació a vapor que va salpar de Màlaga. Van agafar després un tren fins a Santiago de Compostela i el darrer tram del camí el van fer en una diligència, la Carrilana. Va arribar a la Corunya el 14 d'octubre del 1891, a punt de complir els 10 anys després d'un viatge infernal. En arribar, Picasso fa el trasllat de matrícula i segueix el primer curs de batxillerat, però encara no compta amb els 10 anys exigits per poder formalitzar la seva matrícula a l'Escola de Belles Arts, cosa que sí que aconseguirà un any després, al setembre del 1892, i només pogué assistir a les classes d'ensenyament secundari. Per tant, a partir del curs 1892-1893, compatibilitzarà el batxillerat de manera simultània amb Belles Arts. Amb dues modalitats s'impartien a l'edifici Eusebio de Guarda. A la planta baixa s'ubicava l'Escola Provincial de Belles Arts i al primer pis es feia el batxillerat. A l'Institut Eusebio de Guarda, en què es va matricular, Picasso va passar més temps castigat als calabossos que a les aules, omplint compulsivament tot quadern, llibre de text o llibreta que queia a les seves mans amb dibuixos i caricatures a llapis de tot el que veia o recordava. Realitzarà tres cursos de cada modalitat, batxillerat i Belles Arts, el 1891-92, el 92-93 i el 1893-94, amb desigual fortuna, especialment al batxillerat, encara que les seves notes mai no s'han publicat. Sembla, però, que no aprovava cap assignatura. I ja no es matricula en el curs 1894-95 perquè el seu pare sembla entendre que el futur de l'adolescent passa exclusivament per les Belles Arts. Picasso, doncs, tenia 10 anys quan va començar a estudiar art a l'Escola de Belles Arts de la Corunya, on dictava classes al seu pare i va tenir com a professors Isidoro Brocos i Román Navarro. Però no hi va fer cursos complets, tal com apareixen els seus expedients. Al curs 1892-93 es va matricular amb el número 88, és el que apareixerà en molts dibuixos d'aquella època, i es va examinar de dibuix d'Adorn, on va obtenir excel·lent amb accèssit. El 1893-94 i amb el número 11 va aconseguir el mateix resultat, és a dir, excel·lent en dibuix de figura. I en l'últim curs, el 1894-95, amb el número 119, va fer el mateix en dibuix de figura, secció de guix, on va tornar a obtenir un excel·lent. El professor d'aquestes assignatures era el seu pare i potser per això no li va posar l'accèssit a les dues darreres assignatures. Tanmateix, no es va examinar de les altres dues assignatures que havia cursat el darrer any, dibuix de l'antic, còpia del guix, que impartia Isidoro Brocos, i pintura i còpia del natural, el professor del qual tornava a ser el seu pare. Del període 1891-92, acabat d'arribar de Màlaga, mentre fa el seu primer curs de batxillerat a l'Institut d'Ensenyament Mitjà, només es coneix Dona de Màlaga, impròpia en el seu elegant esbossament d'un nen de 10 anys, que reflectiria un avenç en relació amb les obres del 1890. Serà tanmateix a partir del 1892 i especialment des de l'inici del curs 92-93 quan comparteix les classes de l'Institut amb les de l'Escola de Belles Arts, quan s'inicia de forma continuada en la pràctica artística. Les obres del 1892 consoliden un domini tècnic sorprenent, ja que estem parlant d'un nen d'11 anys, i mostra fins a quin punt és capaç de conciliar la praxi acadèmica que se li imposa a Belles Arts i aquella en què s'exercita de manera lliure, ja sigui del natural, ja sigui fent interpretacions imaginades i espontànies. Només cal analitzar els estudis de Torsos al carbonet sobre paper per percebre el minuciós desig de perfeccionisme en el dibuix i dels detalls més mínims, amb un tractament dels clarobscurs i l'ombrejat que aconsegueixen definir el volum escultòric de les anatomies, tant com els gestos i l'expressió de les cares. I fins i tot, a una edat tan jove, era capaç de captar un alt sentit del realisme, com ho palesen els dibuixos Escena de corrida i Cap de gos i Crist crucificat. Les seves dues grans referències artístiques a l'inici van ser el seu pare i Isidoro Brocos. Aquest últim guiarà els primers passos del jove artista i li mostrarà el món de l'impressionisme francès, que al mestre no li quedava lluny, ja que ja havia fet viatges a París o a Roma. Isidoro Brocos, pintor i escultor compostelà, és considerat el mestre de Picasso a la Corunya. Va tenir una estreta relació docent i afectiva amb Pablo Picasso. Va ser potser el personatge que més va intervenir en el seu aprenentatge i desenvolupament artístic, després del seu pare, don José Ruiz. Brocos havia realitzat, com hem dit, una estada a París i Roma i estava, per tant, al corrent dels moviments artístics del moment. La influència d'Isidoro en Picasso s'adverteix en els referents temàtics i compositius, el costumisme anecdòtic, en les caracteritzacions de tipus populars, la plasmació de marginats socials, motius que apareixen en obres de Picasso com la nena dels peus descalços i l'home amb boina. A destacar la similitud de traç, observació i temàtica entre aquests dibuixos i un àlbum d'Isidoro Brocos conservat al Museu Picasso de Barcelona. La incidència paterna en el terreny artístic ha estat decisiva, especialment quan es tractava d'inculcar-li els principis acadèmics que sempre van ser ineludibles per a Picasso perquè el pare l'incitava a dibuixar constantment. Tal com recorda Picasso, diu: «Cada vegada que dibuixo un home, penso, sense voler, en el meu pare, perquè per mi l'home és don José i serà així tota la meva vida. Portava barba i tots els homes que dibuixo els veig més o menys amb els seus trets». Els extraordinaris dots artístics que el seu fill va manifestar ja molt aviat van rebre immediat suport i van ser fomentats per l'orgull patern. Mai no va existir el menor dubte que seria artista. Segons una anècdota probablement apòcrifa, el pare de Picasso, meravellat per la destresa del seu fill, li va lliurar la paleta i els pinzells, jurant que mai no tornaria a pintar. També es pot citar la influència de Pardo Reguera com es palesa en comparar les obres d'aquest i de Picasso, Pelant patates i Una noia descalça, on hi surt la mateixa nena. Per l'octubre del 1884, Gumersindo Pardo Reguera va comprar una farmàcia i el petit Picasso, amic d'Antonio Pardo, fill de Gumersindo, hi anava sovint. El pare va pintar el seu fill prenent xocolata el 1892 i Picasso el va pintar el 1895 en un quadre que va titular Retrat d'un home. A don José li va sortir l'oportunitat de fer un intercanvi amb un professor de Barcelona que volia anar a Galícia i no la va desaprofitar. Abans de marxar de la Corunya i adonant-se segurament del talent del seu fill, li va preparar una exposició a la rebotiga d'un establiment situat al número 20 del carrer Real de la Corunya, amb dos estudis de cap pintats a l'oli adornant l'aparador. Seria qualificat per molts crítics com un prodigi de la pintura. Tenia 13 anys. A les pàgines de La Voz hi ha una ressenya dels quadres de Pablo. El cronista anomena l'artista Ruiz Blasco, confonent a Pablo amb el seu pare. La ressenya destaca que el maneig dels pinzells sembla fet per un pintor ja avesat a la feina. I línies després sentencia: «Continuï d'aquesta manera i no dubti que aconseguirà dies de glòria i un futur brillant». El 1892 reforça també el seu amor per la representació d'animals, normalment en moviment, gats, conills, gossos i especialment els coloms. Atès que en Picasso, facultat creadora i activitat eròtica aniran en paral·lel, ens cal considerar d'aquest moment el desvetllament de la seva sexualitat. Sexualitat complexa, atès que Picasso no va negar mai les seves relacions homosexuals, encara que era alhora un faldiller terrible. I, com explica el seu biògraf Olano, Picasso va demanar a un pintor alemany homosexual que anés a viure amb ell a París. Un dia, Picasso se'l va trobar penjat i va quedar tan impressionat que des d'aleshores sempre va portar un tros de soga. Se li atribueix a Picasso un primer amor infantil quan tenia uns 10 anys amb Carminya, que potser és la noia dels peus descalços, o potser ho és el segon amor quan en tenia 12 amb la nena Ángeles. L'artista es va enamorar quan tenia 12 anys, la mateixa edat que Ángeles Méndez Gil, filla de l'advocat Eduardo Méndez Brandon i de Filomena Gil d'Acuña. Ángeles freqüentava l'Institut Eusebio de Guarda i Pablo escrivia el seu nom i el del seu amor als quaderns de classe i li dibuixava coloms sense parar. A la família de la noia no li feien cap gràcia els avenços d'un pretendent tan jove i poc important i per això decideixen enviar la seva filla a Pamplona. El nom de la ciutat també apareix a les llibretes al costat del d'Àngeles. 4 anys després de la seva instal·lació a Barcelona, tornem a trobar el nom de la noia en un dels seus quaderns de dibuix, cosa que ens fa suposar que no la va oblidar tan fàcilment i va ser aquest el seu primer desengany amorós. La història, en no quallar, va fer que molts dels dibuixos acabessin trencats. Des de principis del 1893 apareixen noves narratives. Al costat d'uns torsos i mans o peus cada vegada més fotogràfics, transcrits com a exercici acadèmic amb el carbó sobre el paper conté, que exemplifiquen un gran perfeccionisme, s'apropa a la vida real de la gent i comença a introduir-se en l'escena de gènere, escenes de camp com a camperols i carro, que dona fe de l'ambient rural on es mouen els personatges del primer pla, a l'esquerra de l'escena, avillats amb el típic vestit regional gallec. I el món rural servirà perquè faci el primer ús de l'oli, en petits formats de fusta, possiblement les tapes de les caixes de cigars regalades per Pérez Costales, a qui acompanyava en les visites mèdiques i retratava els seus pacients més humils, o sobre tela com la Casa de Camp, en què apareix un mas de tons rosats, grocs i grisos, la qual, per la seva manca de perspectiva i perquè el seu fons sembla que suri, té un tas particular que perdran les seves obres amb la disciplina acadèmica ulterior. L'assistència regular a les classes de l'Escola de Belles Artes l'obligarà a plantejar-se els temes a partir d'una valoració plàstica. I a aquest tractament més seriós n'oposa un altre, les característiques del qual es defineixen per una fina ironia i tots dos coexisteixen amb exercicis més lúdics propis de qualsevol nen, com les seves representacions de la guerra, escena d'una batalla. Del 1893, poc abans de complir els 12 anys, el 8 d'octubre, és el seu primer diari o revista manuscrita per mantenir informats els seus familiars de Màlaga de la seva estada a la plujosa ciutat de la Corunya i idear diversos periòdics, La Corunya i Azul y Blanco, il·lustrades a mà i amb abundosos dibuixos. Sortien puntualment cada diumenge i ell n'era el director, el redactor i l'il·lustrador. Intercalava notícies diverses, acudits i relats. Les revistes posen de manifest la vocació picassiana primerenca de comunicar-se no només amb les imatges, sinó també amb l'escriptura, en un clima d'humor irreverent, mostrant-nos el seu tarannà per suportar les vicissituds de la vida davant l'adversitat climatològica de la ciutat d'acollida i la capacitat de l'adolescent per riure's de tot o de tots, de la circumstància que viu i de l'entorn que el mediatitza. En aquesta etapa, transcorreguda a la Corunya, observem un canvi a partir del 1893 i una alternança de tendències en la seva producció. Aquesta alternança continuarà fins que deixi les escoles de Belles Arts. Davant d'unes obres netament acadèmiques, en què s'observa una disposició precoç en llur realització i a les d'inspiració lliure. Aquestes seran, de fet, el seu camp d'investigació de la tècnica i de la realitat circumdant. Podem afirmar també que a partir del 1893 les obres es tornen més segures, copsa millor l'essencial i deixa el detallisme superflu que solia emprar en els seus dibuixos infantils a Màlaga. La producció de Picasso a la Corunya n'hi ha prou per si sola per fer-nos veure que estem davant d'un cas excepcional. És en aquesta Escola de Belles Arts de la Corunya on s'inicia tímidament la seva carrera artística, en un ambient molt més provincià i acadèmic que el de Màlaga. Aquest cap de fauna és la còpia d'un emmotllat en guix, segurament d'una estàtua romana o pompeiana. Aquesta mena d'exercici era i és usual a les escoles de belles arts i pretén d'augmentar les qualitats d'observació de l'alumne. En ser el model de guix blanc i emprar només un color, el negre, convé matisar molt els tons per donar sensació del volum en un medi bidimensional. Ens trobem de nou davant una obra ben feta, tenint en compte l'edat de l'alumne. Fruit de moure's per la Corunya i els seus voltants són un seguit d'obres que, contrastant amb els retrats, denoten una certa originalitat d'execució i riquesa cromàtica. Durant aquesta època, molt poques vegades pinta natures mortes o interiors, però sí que pren apunts d'animals domèstics, de coloms, de flors, etc., o escull temes de la realitat que l'envolta. Nens asseguts en una escala, grups d'infants jugant, home llegint el diari. Els paisatges, com aquesta platja d'Orzán, són de petit format i estan realitzats amb una gran espontaneïtat intentant plasmar un moment, més que no pas analitzar detalladament les seves característiques. Sembla que allò que interessa és mostrar l'efecte sensual que produeixen les onades en petar contra les roques. El vaixell de veles que s'insinua a l'horitzó pot interpretar-se com l'únic element concret que es veu obligat a introduir seguint, potser per intuïció, les indicacions de la seva incipient formació acadèmica. Per contrast amb l'ambient lluminós del sud d'Espanya, tota la Corunya transcorria de manera grisa i tranquil·la. La manca d'amics i la llunyeria de la família tendien a allargar les hores del dia. La producció de Picasso serà notable per l'abundor i la inspiració variada, qualitats que no deixarà durant tota la seva vida. A la rapidesa d'execució se li ajuntarà una curiositat per emprar totes les tècniques: carbonet, llapis, ploma, aquarel·la i oli. Picasso encara no tenia 14 anys quan va pintar el retrat d'aquesta jove gallega, noia dels peus descalços, que va ser un dels seus primers quadres a l'oli. Fou acabada el març de 1895, tot just un mes abans de partir de nou cap a la Costa del Sol. Seguint l'exemple dels mestres del segle d'or espanyol, com José de Ribera o Francisco de Zurbarán, Picasso pinta retrats de personatges populars i models pintorers, com aquesta nena descalça amb una expressió trista. Una postura sòbria, un fons neutre, un espai nu, una llum zenital. Tot contribueix al naturalisme. Picasso, però, demostra manierisme en el tractament anatòmic. La asimetria de la mirada, la desproporció dels ulls, les mans i els peus tradueixen l'empatia del pintor pel seu model observat, buscat i imaginat més enllà de la simple aparença. La protagonista d'aquesta obra continua sent una incògnita avui en dia, encara que especialistes l'han identificat amb Consuelo Eiroa, que tenia aleshores 8 anys. És la primera encarnació del tema de la dona asseguda, tant mirada com mirant, que serà declinat i renovat al llarg de l'obra de Picasso. Aquest retrat d'home amb boina També és una de les primeres teles amb què utilitza l'oli en un format una mica superior al que li era habitual. No es tracta d'un apunt rígid perquè la composició és ben estudiada i elaborada, però, en canvi, no reïx a copsar amb facilitat el volum. Es veu una obra insegura per contrast amb les petites posts que pinta al mateix temps. En aquest retrat sobri i dens, observem l'esforç del noi per passar d'un art predominantment estètic a un art més expressiu i humà. Als 13 anys, Picasso incideix en un dels temes que durant l'època blava desenvoluparà, que és el de la humanitat desvalguda. Un exemple és el captaire de la gorra. La qualitat en l'execució de l'obra no és pròpia d'un nen de 13 anys, ja que és capaç de captar l'expressió de la cara del personatge, així com el vestit. Aquest quadre va ser l'únic protagonista de la seva segona i última exposició pública de Picasso a La Corunya, pel qual va obtenir una bona crítica a La Voz de Galícia. Representa un captaire molt conegut a La Corunya en actitud d'implorar una almoina, i l'execució denota veritable valentia, com si els pinzells, en comptes de ser manejats per dèbil mà, ho fossin per la d'un pintor ja avesat a la feina. Una altra obra clau del període corunyès, juntament amb la ja comentada La nena dels peus descalços, és el retrat del doctor Pérez Costales, metge i exministre i amic personal del pare de Picasso. El senyor Ramon Pérez Costales era un personatge conegut especialment a Galícia perquè, malgrat ser asturià, es va integrar realment en aquest país. Metge i escriptor, orador i polític, fou immortalitzat per la novel·lista gallega Emília Pardo Bazán com a doctor Moragas a la Piedra Angular. Per haver intervingut en diverses conspiracions, hagué de fugir a Portugal, el 1866, retornar durant la Revolució del Setembre de 1868. Fou diputat a Corts en 3 legislatures i en les constituents, i a requeriment de Pi i Margall va ser 2 vegades ministre de Foment i Belles Arts durant la Primera República Espanyola. Quan es creà l'Acadèmia Gallega de la Corunya, el van nomenar acadèmic d'honor. Tenint en compte el retraïment en què vivia la família Ruiz Picasso, sembla paradoxal aquesta amistat amb un personatge tan important. La veritat és que els domicilis d'ambdues famílies eren propers, i sembla lògic que en emmalaltir la germana petita de Picasso, Conxita, recorreguessin a ell com a metge. D'aquesta proximitat i de les sovintejades visites mèdiques nasqué una estreta amistat. Picasso sembla que va veure per primera vegada la bandera republicana a casa de Pérez Costales quan Pi i Margall visità la Corunya. També es diu que aquell l'induïa a fer la seva primera exposició a la rebotiga d'una casa de paraigües i que aquest acceptà alguns quadres com a regal, ja que els possibles compradors desconfiaven de comprar les obres d'un artista de 14 anys. El jove artista representa el doctor en actitud relaxada, com un venerable savi, i veiem que Picasso ha adquirit ja un cert domini dels pinzells. Això li permet de treballar amb més desenvoltura, àdhuc amb temes en què el detall és la base de la composició. Picasso, durant aquesta època corunyesa, a part de dibuixar, s'inicia en el retrat i el paisatge. Per a aquest, utilitzava petites posts de fusta que per les seves mides eren fàcils de traslladar. Hi ha 2 petites poses de Picasso en què, excepcionalment, apareixen interiors realitzats al domicili del senyor Ramon Pérez Costales. Amb gran minuciositat i emprant una gamma d'ocres, ha anat col·locant en el reduït espai els elements més significatius de l'alcova. Un gran llit de fusta amb cobricel, la tauleta de nit, la catifa, una cadira, un candeler, i tot emmarcat en grans draperies. El to aplomat d'aquest personatge contrasta amb la del mendicant de la gorra i ens indica la capacitat de penetració psicològica de l'artista. I va ser ja exhibit al carrer Real a la segona exposició que va realitzar l'artista a la seva vida. L'etapa gallega de Picasso va acabar de forma abrupta el 1895, poc després de la seva primera exposició. La seva germana Concepció, Conxita per a la seva família, va emmalaltir sobtadament. El que semblava una vulgar grip esdevingué diftèria. El 10 de gener de 1895 va morir. Tenia 7 anys. La mort de la seva germana va marcar extraordinàriament el petit Picasso, fins a l'extrem que, segons se diu al llibre Picasso Azul y Blanco, el pintor va fer la promesa que deixaria de pintar si la seva germana es curava. En tornar del funeral de la seva germana, el jove artista va pintar aquella nit una tauleta que porta per títol «Respons per la mort de Conxita». En el moment d'anar-se'n a Corunya, Picasso ja era un excel·lent dibuixant i un bon pintor. Observem l'escena camperola amb els seus tons clars, tan en desacord amb els conceptes acadèmics imperants. Ens sobten, més que res, la frescor del traç, el fet que les coses siguin insinuades amb tanta agudesa i, sobretot, com hem dit, els tons clars. Després de la seva partida a La Corunya, el 1891, la família de Picasso no tornaria a Màlaga fins a l'estiu del 1895, visita motivada pel nou canvi de residència de la família. El pare de Picasso va aconseguir un nou destí com a catedràtic de dibuix a Barcelona i, amb el record encara present de la mort de Conxita, emprenen la sortida en ferrocarril definitiva i sense retorn de la Corunya a Màlaga via Monforte-León, que inicien el 16 d'abril de 1895. Farien una escala d'un dia a Madrid per a que Pablo veiés el Museu del Prado i els seus pintors clàssics que tant anhelava mostrar José Ruiz al seu fill. D'aquesta estada a Màlaga és El pescador vell. Així que Picasso va tornar a Màlaga, l'oncle Salvador es posa a cercar la manera de promoure el talent del seu nebot i sorgí l'esperança que el jove Pablo esdevingués famós, fama que la família podria compartir. En aquell moment, don Salvador s'ocupava de Salmerón, un vell pescador que necessitava feina. L'oncle el va oferir a Pablo com a model. A més, va oferir al nebot una assignació de 5 pessetes diàries i una habitació en les oficines d'una institució sanitària. De resultes de la generositat de l'oncle va sorgir un retrat que es reproduís sovint i que Picasso va tenir a l'estudi fins a la mort. El retrat del llop de mar fou un èxit, però que el quadre s'enllestís tan ràpidament va consternar don Salvador que hagué de cercar més models. Aquesta obra reflecteix el salt que va fer el seu estil després de la seva primera visita al Prado l'any 1895. En acabar l'estiu d'aquest any, la família Ruiz Picasso va emprendre el viatge a Barcelona i, aprofitant el càrrec que ostentava don Salvador, que era el director de Sanitat del Port de Màlaga, obtingueren una reducció en els passatges, motiu suficient per a vèncer la seva aversió als viatges marítims. El vaixell va realitzar curtes escales a Almeria, Cartagena, Alacant, València, Castelló de la Plana i Tarragona abans d'arribar a Barcelona, de les quals quedaren testimonis en una sèrie de petites tauletes datades com aquesta marina. Per evitar l'avorriment del trajecte, Picasso es distreia, com sempre, fent apunts i prenent notes. En aquest apunt, realitzat a la costa valenciana, fa un estudi del colorit del mar. No gosant potser deixar-lo tan esquemàtic, posa en darrer terme un dic amb un vaixell atracats i pintats en detall. Les obres de joventut de Picasso, realitzades en general en poc temps, són certament notables. A diferència de les obres de qualsevol altre jove amb talent, acadèmicament precoç o disposat a complaure un professor admirat, les seves són ràpides, vitals i elèctriques. Revelen una seguretat en si mateix gairebé desconcertant. Un cau a l'instant a les comparacions amb artistes del més alt nivell. Davant d'aquestes primeres obres, potser un se sentia en presència d'un gran artista, la identitat del qual encara no s'endevinava. Arran de la visita que li va fer el seu antic condeixeble a l'Institut d'Ensenyament Mitjà Ramon Maria Tenreiro, a principis del 1923, al seu domicili parisenc de la Rue de la Boétie, Picasso li comentava: «A la Corunya vaig passar els últims anys de la meva infantesa i els primers de la jovenesa. No hi he tornat mai per allà, però no sap vostè l'afecte que conservo a aquella terra que em sembla bellíssima en el record. Mireu, mireu, aquí tinc postals de la Corunya, Los Cantones, El Relleno, el Jardí de Sant Carles, la Torre d'Hèrcules, l'Institut de Guarda, on vaig estudiar el batxillerat». I així ens el descriu aquest condeixeble. Els corunyesos coetanis del que això escriu i els una mica més joves, que com jo hagin estudiat per ensenyament oficial a l'institut, recordaran potser un xicot menut, morenot i inquiet, amb vivacitat de macaco i la cara més desperta que pot somiar-se, perenne hoste dels calabossos en què l'autoritat disciplinària del director tancava els escolars rebels. Però potser no sospiten que aquell arriscat bailet simpatiquíssim és avui un dels espanyols que més glòria han sabut conquistar-se al món sencer. El 21 de setembre de 1895 arribava Picasso a Barcelona. Dels 14 als 20 anys, tot el període de formació d'un artista els passa a Barcelona, on visqué i treballà a prop del port, taller al carrer de la Plata 4 i domicili al carrer de la Mercè número 3. El 1899 té el taller al carrer d'Escudellers Blancs i el 1900 a la Riera de Sant Joan número 17, no lluny de l'edifici de la Llotja, on el seu pare era professor de dibuix. De pocs artistes és possible seguir la trajectòria i l'evolució des de llur infantesa. En el cas de Picasso, això és possible gràcies al fet que la mare va guardar cadascun dels papers i retalls en què el noi va dibuixar, des dels models que copiava a Belles Arts fins a l'últim tros de paper on dibuixava el contorn d'un gos o una paloma. En els successius trasllats de cases i de ciutat, la mare s'enduia el bagul on va conservar tots els papers que el fill va fer en la seva infància. I va ser aquest material el que va passar el 1970 al Museu Picasso de Barcelona, donat per l'artista. En els anys transcorreguts a Barcelona, amb freqüència el pare, la mare o la germana posaven pacientment perquè ell prengués apunts o dugués a terme obres d'una certa importància. Per això, hi ha una bona quantitat de retrats de tots plegats, en els quals capta les actituds o els quefers més variats. En aquesta vetllada familiar apareixen José Ruiz Blasco, pare de l'artista, en una actitud meditativa habitual, recolzant el cap en la seva mà esquerra. María Picasso López, la mare de l'artista, de la qual prengué el seu nom artístic, està llegint el diari. La seva germana, Maria Dolores Ruiz Picasso, la Lola, avorrida i pensativa, sembla que posi pacientment. A les etapes d'iniciació cal destacar una anècdota relacionada amb el seu primer gravat. A l'hora d'executar l'obra, Picasso va gravar un picador de toro dretà, sense tenir en compte que la imatge impresa quedaria invertida en relació amb el dibuix de la planxa i, per tant, el picador sostindria la punya amb la mà esquerra. En veure el resultat, Picasso va decidir titular l'obra El zurdo, emfatitzant així aquest error tan inesperat. Va arribar a ser un dels grans gravadors de l'art espanyol, realitzant més de 2.200 gravats amb les tècniques de xilografia, calcogravat, litografia, aiguafort, aiguatinta, punta seca o relleu. La seva capacitat per a la pintura li va permetre matricular-se als 16 anys a l'Escola de Belles Arts de la Llotja, a Barcelona, encara que l'edat mínima requerida eren 20 anys. En el seu primer any d'estudis a l'Escola de Llotja es trobà totalment tutelat pel seu pare i per don José Garnelo Alda, col·lega i amic del seu pare, que fa classes extres al nen Picasso. Als primers temps d'arribat vivia molt clos a l'ambient de casa seva. Ho demostra l'abundor de retrats de la seva família. És el cas d'aquest autorretrat pintat a la mateixa època que feia nombrosos retrats dels seus pares. En tots aquests retrats s'hi observa un esforç per copsar l'essència de l'ésser humà. Sense deixar de banda l'academicisme formal, aquesta és una obra més espontània, amb cops de pinzell més impetuosos. El traç enèrgic denota l'ofici adquirit pel jove Picasso i representa en la seva concepció i factura un pas decisiu ja lluny dels primers tempteigs de la Corunya. O bé el retrat de la mare de l'artista o bust de dona de perfil endormiscada. El retrat de María Picasso López il·lustra l'habilitat tècnica de què estava dotat Picasso amb només 15 anys. Com la majoria de dibuixos de jovenesa, aquest segueix els corrents de la sensibilitat de l'època i les nocions estètiques que el guien al llarg dels anys d'aprenentatge acadèmic. El retrat capta el moment en què la mare, de perfil, reposa mig endormiscada, amb el cap lleugerament inclinat endavant i els ulls closos, tot recreant una atmosfera plàcida. El bon ús de les tècniques del dibuix i l'encertada aplicació del color, sobretot en els reflexos lumínics del rostre de la dona i en la textura de la roba de la camisa blanca realçada per traços d'un blanc àlgid, fan d'aquest retrat una obra destacada del període de formació de l'artista. Treballar el pastel requereix, per part de l'artista, un gran domini de la línia i del color, és a dir, tant del dibuix com de la pintura. Picasso, que en aquell moment estava en ple període de formació acadèmica a la Llotja de Barcelona, va treballar aquest retrat amb la tècnica del pastel sobre paper, per practicar la còpia del model del natural de traç academicista. L'artista va aconseguir captar el moment en què la seva mare es trobava en actitud de repòs, tot atorgant nitidesa al detall i creant proporció en el conjunt per generar una visió íntima. Va saber reproduir l'atmosfera i transmetre l'expressió de descans de la cara en posició de perfil. S'hi aprecia la textura vellutada característica del pastel i la cura amb què va treballar els volums de la figura i les faccions, així com tots els matisos de la llum i de la carnació del rostre, els cabells foscos en contrast amb el teixit blanc i vaporós de la brusa o la lluïssor de la perla. Traç i color es fonen i el tractament dels contorns i l'aplicació dels tons envaeixen tota la superfície. En aquest període pinta diversos temes de caire religiós o de l'entorn de la religió, entre els quals destaca aquest escolar. A la pintura espanyola, i potser també a la italiana, existia un subgènere que en castellà anomenaven el monaguillismo i que tenia molt èxit comercial. En un saló de casa burgesa sempre fa bonic un infant vestit de vermell a l'interior de l'església fent alguna graciosa entremaliadura. L'escolanet de Picasso, no obstant, no entra pròpiament en aquest subgènere, puix que el quadre està exempt d'anècdota i es limita a presentar-nos exclusivament la figura entendridora i també un xic dramàtica d'aquest nen de classe proletària que es fa unes pessetones servint l'altar. Tota l'atenció se centra en la figura única de l'infant que sosté un apagallums i mira de reull no sabem cap a on. La fesomia d'aquest nen no és estereotipada, és d'un nen real, rapat per evitar polls com era habitual en els nens de les classes socials més baixes. Té el front ample, d'intel·ligent, i els llavis premuts, fent un rictus de pillet. Criden l'atenció els sabatots durs i rebregats d'aquest infant, que fan pensar que són d'una persona més gran i que ell els està aprofitant. La grandària i la posició d'aquests peus afegeix aplom a la figura. Un altre detall interessant és la cornucòpia que veiem al fons, idèntica a la que trobem a la capçalera del llit del gran quadre Ciència i Caritat. Pel que fa al ram de flors, segurament és una reminiscència de Primera Comunió. Allà, l'Escolanet s'ocupava de posar el gerro de flors sobre un altar profusament guarnit. Aquí, Picasso utilitza el gerro com a simple element decoratiu. No sabem amb certesa si primer va pintar aquest Escolanet i a requeriment del seu pare o del tutor va engrandir la composició, o bé al contrari, si primer va pintar Primera Comunió i un cop acabat el compromís i utilitzant el mateix atrezzo, va fer l'Escolanet de Montserrat sense tantes figures i complements. Per entendre el nostre Escolanet, cal que el posem en contacte amb altres quadres del repertori picassià d'aquest moment. El mateix any que Picasso va fer l'Escola A, en va pintar un altre molt més petit i fet molt més de pressa, l'Escolà donant oli a una vella. En els diversos apunts que Picasso va fer en la preparació d'aquest quadret a l'oli, va anotar un altre títol, Que la Virgen me perdone. En aquest Escolanet sí que hi ha anècdota, però no és l'habitual del gènere del monaguillismo graciós i intrascendent. L'entremaliadura d'aquest nen trenca els motllos i entra en la contestació social. En comptes de nodrir amb oli la llàntia que crema davant d'un altar de la Mare de Déu, amb les seves setrilleres omple d'oli l'ampolla de la pobra vella que té al costat. Als 15 anys, el nen Picasso ja desenrotlla un sentit social que després es farà molt patent en els seus dibuixos i pintures. És coneguda la influència que Isidre Nonell exercí sobre el jove Picasso dels Quatre Gats, que volia pintar la gent del món marginal del lumpen barceloní. Tanmateix, cal tenir present que aquest Picasso de 15 anys ja mirava de reull les figures i l'ambient que reflectien els quadres del pintor Nonell. El quadre Un pobre bailet de Nonell porta la mateixa data que l'Escolanet de Picasso. No es pot assegurar que en aquest cas hi hagi una dependència de Picasso envers Nonell, però sí que hi ha una certa sintonia sense negar que Picasso l'hagués pogut veure. Amb 15 anys, a la primera comunió de la seva germana, pinta la seva obra Primera Comunió, amb la qual va participar a la tercera exposició de Belles Arts i Indústries Artístiques de Barcelona el 1896 i un any més tard va participar a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid on obtingué una menció honorífica. A través d'aquesta exposició va pujar un esglaó i va començar a tenir cert renom a Barcelona. Els traços fins i polits del pintor expressen el respecte d'un acte tan important i pur per a la fe catòlica com ho és la Primera Comunió. Tot i això, i apostant al seu propi talent, Picasso mostra en aquest llenç un esdeveniment amb una perspectiva única. Gràcies a això, aconseguim apreciar el caràcter personal que impregna Picasso en aquesta obra, doncs s'observa en les expressions dels protagonistes les emocions i els sentiments de l'important succés. Picasso va assumir aquesta desafiant escena per suggeriment del pare, per a una important exposició a Barcelona. Va modelar el seu pare com el sacerdot, la seva germana com la nena que fa la seva primera comunió, i el fill de l'amic del seu pare com l'Escolanet. Inclou 4 personatges, la nena agenollada al reclinatori, que podria ser la seva germana, acompanyada del seu padrí dret, i d'una senyora al fons que alguns identifiquen amb els retrats del pare i la mare, mentre d'altres suggereixen altres identitats. L'Escolanet fa de contrapunt a la figura de la nena. Ella estava estàtica llegint el seu devocionari i el nen, mentre col·loca un gerro de flors sobre l'altar, es mira la nena embadalit. Tant el quadre l'escolar com la primera comunió estan pintats a l'estudi que tenia don José Garnelo Alda, tutor de Picasso, a la plaça de la Universitat de Barcelona, utilitzant els mateixos elements: les estovalles llistades de l'altar, el mateix mantell brodat amb fil d'or, el mateix gerro florejat, etc. Mentre l'escolanet de primera comunió és un nen complaent, el de l'escolar és un nen trist i una mica picardiós, com l'escolanet que pispava l'oli de la llàntia. El tema religiós és una raresa per a Picasso, ja que era un tema que no tocarà més endavant a la seva vida. La majoria de les seves obres sobre temes sagrats queden relegades als quaderns d'esbossos d'estudiant. Tot i així, encara que no era devot, va mantenir una sana reverència per la fe fins i tot de gran. Per la seva atenció al detall, sembla clar que el tema era realment important per al Picasso adolescent. Des de cada plec del vel de la nena fins a les textures amb prou feines perceptibles a la paret del darrere, cada pinzellada dona vida a l'escena sacramental. Un dels aspectes més destacats de la pintura és la reverència que transmet a través de figures totes dibuixades de perfil. L'escena té un significat simbòlic per a l'artista. La primera comunió és una part fonamental de la transició d'un catòlic de la infància a l'edat adulta a l'Església. De la mateixa manera, aquesta peça va marcar un moment de canvi a Picasso, ja que va passar de ser un estudiant d'art a un artista genuí. Aquesta va ser la peça clau de Picasso que ajudaria a formular la seva posició com a un dels artistes més influents de tots els temps. Picasso ha ressaltat aquest sentit de pas en vincular el blanc brillant del vestit de comunió de la jove amb el blanc de les estovalles de l'altar i la llum de les espelmes que il·lumina tota l'escena. Malgrat que ja havia dut a terme la primera comunió, Picasso continuava, tal com li ho exigia el seu pare, els seus estudis. A més de dibuixar, ara es veu obligat a fer acadèmies emprant l'oli com a mitjà. Aquest bust d'home jove és un dels múltiples busts que feu a l'Escola de Llotja de Barcelona. El seu interès se centra a aconseguir unes valoracions adequades a partir del to i de la línia més que no pas del color. Normalment prenia els models de cos sencer, ja que es tractava d'estudis de l'anatomia humana. Potser aquest era un precedent o un complement de la pràctica retratista. En efecte, hi ha diversos retrats dels seus companys de classe, Manuel Pallarès, Navarro, així com dels seus familiars més pròxims. Picasso va pintar aquest quadre la mateixa època que feia nombrosos retrats dels seus pares. Un any després de la seva arribada a Barcelona ja feia teles d'una gran qualitat i llibertat d'execució. Sense deixar de banda l'academicisme formal, aquesta és una obra més espontània, amb cops de pinzell més impetuosos i d'una concepció diferent de la primera comunió feta en la mateixa època. Els estius de 1896 i de 1897, el paisatge adquireix una gran importància dins l'obra de Picasso. L'estada de la família a la finca que els padrins de Pablo, els Blasco Alarcón, posseeixen a Llanes, Màlaga, prop de les muntanyes, li ofereix l'oportunitat de portar a terme un estudi exhaustiu de les muntanyes de Màlaga i els seus voltants. En aquesta etapa, Picasso farà petits olis amb temàtica campestre com paisatge muntanyenc, el més important d'aquesta etapa, ubicat als contraforts de la Cueva de la Negra al paratge de Llanes. La pinzellada pastosa i espessa que hi aplica, juntament amb l'absència de línia, substituïda per la combinació de pinzellades de colors vius i amb una lluminositat intensa, marca el seu primer distanciament de les ensenyances acadèmiques. La pinzellada inclinada i l'encertat ús de tons ocres esdevenen uns excel·lents vehicles de captació de l'aridesa del tros de camp representat. A El Cerrado Victoria, Picasso representa una paret amb un gran safareig o abeurador en primer terme, que ocupa bona part de la composició, i una muntanya com a taló de fons. Es tracta d'una masia enclavada a les entranyes de les muntanyes de Màlaga, situada a uns 15 quilòmetres de la capital, pertanyent a la finca del mateix nom que Picasso va conèixer com estava al costat de la propietat dels seus padrins. Es tracta d'una tela molt interessant pel fet de ser un tema poc conreat pel Picasso, del qual val la pena comentar com una obra d'un adolescent de 15 o 16 anys pot aconseguir una habilitat i una llibertat tan excel·lents. Durant aquesta estada al camp, no només pinta aquests paisatges, sinó que també realitza el retrat de la tia Pepa, obra considerada molt important del seu període de formació, feta per encàrrec del seu oncle Salvador. El retrat de la tia Pepa és una de les fites de la retratística del jove Picasso. La retratada és Josefa Ruiz Blasco, germana del pare. Era una dona soltera, coneguda pel seu fort geni, mal humor i extremada religiositat, i tenia una cama paralitzada. A casa del seu germà Salvador vivia en una ala apartada de la casa d'on poques vegades sortia, i la seva habitació estava plena de sants, relíquies religioses i records del seu difunt germà Pablo Ruiz Blasco. A Picasso li van posar el nom de Pablo com a nom de pila en record del seu oncle, que va morir 2 anys abans que ell nasqués. Josefa Ruiz ja havia estat retratada per Picasso el 1895 en un dibuix a llapis, el retrat de la tia Pepa asseguda en una butaca, que és un clar precedent d'aquest retrat a l'oli. Després de la primera negativa de la seva tia a fer-se el retrat, Josefa va canviar d'opinió i va anar a buscar Picasso vestida de diumenge amb una capa d'hivern, una còfia d'encaix que li havia fet la germana i el rellotge d'or del seu germà Pablo. És una pintura realitzada el 1896 durant una de les estades estiuenques de Picasso a Màlaga amb la seva família. En el nou retrat, Picasso opta per variar l'enquadrament i fer-lo de mig cos, per tal de donar el protagonisme absolut al rostre i, per tant, a la psicologia de la retratada. El joc de llums, que destaca el rostre de la indumentària fosca i d'un fons a la penombra, i el tractament més esbossat d'aquests en favor d'una concentració en l'expressió de la cara, fan d'aquesta obra un retrat d'una profunditat psicològica sorprenent. El realisme cru del rostre, així com el tractament cromàtic i lumínic, denoten una clara influència de la tradició retratística espanyola, de Ribera i, sobretot, de Velázquez. La llibertat i la fluïdesa expressiva del traç, a base d'una pinzellada molt lliure i solta, palesen també una execució alhora ràpida i virtuosa. Segons Sabartés, el retrat fou executat en menys d'1 hora, atiant una vegada més la llegenda del jove Picasso. En qualsevol cas, la celeritat en l'execució sembla igualment lligada a un imperatiu més prosaic. A Josefa Ruiz no li agradava gens que la retratessin i la seva negativa inicial, acompanyada de la falta de motivació de Picasso, hauria endarrerit un any l'execució d'aquesta obra. El 1897, amb només 15 anys, realitzava el quadre Ciència i Caritat, que representava l'últim esforç dintre la línia de la carrera que segurament el seu pare havia planificat per a ell, la carrera dels honors, les medalles, el pas triomfal a Madrid, els encàrrecs oficials, el seient a l'acadèmia i el càrrec de pintor de cambra de Sa Majestat. Picasso se sent prou madur per endegar composicions de gènere ambicioses i de culminació de la línia acadèmica curosament dirigida pel seu pare. El 1896 Picasso havia rebut molt bones crítiques per la seva obra La Primera Comunió. Aquest fet va animar el seu pare a llogar un taller per al seu fill. Uns quants dies abans d'anar a passar les vacances a Màlaga el 1896, la família Ruiz es va traslladar a un pis del carrer de la Mercè, número 3, i don José va llogar per al seu fill un estudi al carrer de la Plata, número 4, situat a mitjan trajecte del domicili patern a la Llotja, prop de la residència familiar del carrer Mercè, taller que va compartir amb Manuel Pallarès. Així, en començar el curs 1896-97, Pablo, a 15 anys, ja tenia un taller propi. El 1897 hi va pintar la seva primera gran obra, Ciència i Caritat. El tema, la idea i la seva concepció van sortir de don José i en aquesta es reflecteixen les influències de l'època. La recerca de l'efecte lluminós heretat de l'impressionisme i un cert provincianisme s'hi barregen amb la intenció social i humanitària d'alguns modernistes. En el colorit també es veuen dues tendències. La paleta acadèmica d'ocres i de marrons acull tons fi de segle com ho són el malva, el lila i el blanc. Es creu que es va inspirar en l'obra La visita de la mare d'Enrique Paternina i en una sala de l'hospital durant la visita del metge en cap del sevillà Luis Jiménez Aranda. Aquesta tela monumental, que obtingué els màxims guardons a París el 1889 i a Madrid el 1892, va ser determinant en el món de la pintura acadèmica hispànica, tant en la consagració del realisme pictòric com de la temàtica social, per oposició a la històrica, i té el seu precedent més directe en una tauleta pintada per Picasso a la Corunya el 1894, La Malalta. La tela anà precedida de nombrosos apunts i esbossos i el títol final sembla que hauria estat degut al pare de Picasso. La composició de l'obra, de grans dimensions, segueix una estructura clàssica, on tots els personatges estan disposats de manera que l'espectador centri l'atenció en la malalta. L'ambientació i dimensions de la sala representada intenten crear una situació intimista. L'escena representa un metge que pren el pols a una malalta que jau en el llit d'una modesta alcova. Alhora, una monja que sosté el seu fill li ofereix una tassa. Per a la figura del metge va posar el pare de l'artista i representa la medicina moderna, el progrés. Per a la malalta, una captaire que demanava almoina pels voltants de l'estudi que va ser contractada amb l'infant a $2 la sessió. I per a la monja, es creu que Picasso va fer servir algun amic o adolescent demanant-li que es disfressés amb un hàbit que li hauria prestat Josefa González, una monja malaguenya de l'Orde de Sant Vicenç de Paül, amiga del seu oncle Salvador, que venia de Màlaga però residia en aquell moment a Barcelona. La monja representa el socors assistencial. Es tracta d'una de les obres més representatives de l'etapa de formació de l'artista, el qual la va realitzar amb només 15 anys. Segons que explica Sabartés, Picasso li va dir: "En les mans es veuen les mans", em deia el pare. I pel que es veu, la màxima era compartida per part de la crítica, puix que per deslluir l'èxit oficial del jove pintor, un periodista jocós va publicar aquesta quinteta: "Siento ante tanto dolor reírme como un bergante, pero el caso es superior. Pues no está el señor doctor tomándole el pulso a un guante?" Picasso va presentar aquesta tela a l'Exposició General de Belles Arts del 1897, celebrada a Madrid, i hi meresqué una menció d'honor i la medalla d'or a l'Exposició Provincial de Màlaga, celebrada posteriorment. Després de rebre aquests premis, Joaquín Martínez de la Vega, pintor malagueny, amic del seu pare, va agafar una copa de xampany i, deixant caure unes gotes damunt del cap de Picasso, el va batejar com a pintor. El seu talent innat per a la pintura va fer que el seu ascens entre els pintors de l'època fos ràpid. El 1907, amb 26 anys, tenia com a mínim 200 obres més. Ciència i caritat serà la darrera gran obra de la tradició acadèmica. El jove Picasso abandonarà la pretensió, alimentada pel seu pare, de forjar una carrera basada en premis i honors i cercarà el seu camí al marge de l'academicisme. El 1897, els seus oncles li envien diners perquè pugui estudiar a Madrid i a la tardor del 1897 fou enviat pel seu pare a Madrid, un dels últims intents de lluitar en la direcció de la concepció oficial de la vida artística i per a seguir a la capital de l'Estat els estudis oficials més a prop dels centres de decisió del poder. Aconsegueix aprovar l'examen d'ingrés a l'Escola de Belles Arts de San Fernando, on s'havien format a tots els grans pintors, i cursarà entre 1897 i 1898, fins a l'estiu, les assignatures de dibuix de l'antic i vestidures i la de paisatge. Però era més que habitual veure Picasso escapar-se al Parc del Retiro o al Museu del Prado, atès que aviat va perdre l'interès per assistir a les classes, ja que pensava que no estava aprenent res de nou. Un dels seus professors apunta en cartes a la seva família el continuat absentisme a les classes, però no va poder acabar els estudis perquè, aproximadament, entre març i abril, Picasso va contreure l'escarlatina i hagué d'abandonar els estudis i per les vacances del 98 el trobem de nou a Barcelona en força mal estat, tant físic com anímic. El primer i més constant dels amics que Picasso es va fer a Barcelona va ser Manuel Pallarès. Ell i Pablo Ruiz es van conèixer a les classes de la Llotja, concretament a la d'Anatomia Artística i Perspectiva, l'any 1895. Aquest any i els següents, els pintors van consolidar fortament la seva relació d'amistat fins a la mort de Picasso. En tornar de Madrid, Pallarès el va convidar a passar una temporada a la casa natal situada a Horta d'Ebre, actualment Horta de Sant Joan, i els dos artistes s'hi van instal·lar abans que l'estiu hagués acabat. Picasso tenia 17 anys. Van viatjar amb tren fins a Tortosa i d'allà, després de recórrer uns 40 quilòmetres a peu, amb els estris a lloms d'una mula, van arribar a Can Tafetans, carrer Grau número 11, la masia on residia la família del seu amic. Aquest poble català de vinyes i oliverars va ser decisiu a la vida de Picasso. La seva primera estada a Horta d'Ebre va durar uns 8-9 mesos i no va ser una mera estança. En ella es van produir diversos canvis importants a la seva vida. Va començar, per exemple, a signar com a Picasso, encara que signava ocasionalment com P.R. Picasso. Aquest canvi es va produir per influència dels seus amics modernistes i no per disputes amb el seu pare, com se sol dir. Segons paraules del mateix artista, deia: «Els meus amics de Barcelona em deien sempre Picasso perquè era un nom més original i més sonor que Ruiz, sens dubte per això jo el vaig adoptar». Sap vostè el que més m'atreia? Segurament la doble S, cas força inusual a Espanya. Picasso és un cognom d'origen italià, com sabeu. És clar que té la seva importància el nom que un tingui o adopti. M'imagina vostè a mi anomenant-me Ruiz, Pablo Ruiz, Diego Ruiz o Nepomuceno Ruiz? Em van posar jo no sé quants noms. Us heu fixat en la doble S dels cognoms de Matisse, de Poussin, de Rousseau? Hem de recordar que, segons el certificat de naixement, el nom complet de Picasso és Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno Cipriano de la Santíssima Trinidad Ruiz Picasso. Al cap de pocs dies d'arribar a Horta, quan Picasso va recuperar forces després d'haver superat l'escarlatina, Pallarès i Picasso van començar a gaudir de l'estada i de la seva companyia. Solien fer llargues passejades on passaven les hores xerrant, elucubrant i somiant, i van aprofitar la naturalesa agresta que els envoltava per plasmar-la a les teles. Se sap que després d'un temps recorrent el poble i els voltants, dibuixant i pintant paisatges i escenes camperoles, Picasso i Pallarès van decidir passar el mes d'agost als Ports, en una zona agresta i boscosa a uns 16 quilòmetres del poble. Allà, els dos amics, durant el dia, pinten, dibuixen i, sobretot, viuen de forma lliure i una mica salvatge en contacte ple amb la natura. A la nit, dormen al recer d'una cova, en realitat un refugi natural de pastors, amb uns pocs queviures i uns llenços per pintar, i varen passar tot un mes vivint en un estat gairebé salvatge. Per a dormir es feien un jaç d'herba dins la cova. En aquell temps, l'indret era molt més inaccessible que a l'actualitat perquè no existien les pistes que ara ens hi apropen. Solien creuar el riu estrets per un pas perillós. Un dia Picasso hi va caure. No sabia nedar i s'hauria ofegat si Pallarès no l'arriba a salvar. La tornada al poble va suposar un canvi d'escenari que també va marcar molt a Pablo. Picasso, un noi burgès de ciutat, descobreix en aquest poble un món totalment desconegut. No només s'impregna de la natura, sinó que, a més, perfecciona el seu català. Descobreix la feina dels camperols que considera homes lliures. Fins i tot va tractar amb animals. Segons explicava Sabartés, Picasso va aprendre a cuidar un cavall, a ocupar-se de les gallines i a equilibrar la càrrega d'un ase, entre d'altres. Aquest mateix any es va produir l'enderrocament de l'imperi espanyol a Cuba i a Espanya van començar els moviments nacionalistes. I Picasso va veure els pagesos catalans defensar les seves arrels i els va recolzar amb la seva pintura. Picasso en va prendre consciència i cada cop se sentia més català. Va tornar a Barcelona el febrer del 1899 com una persona nova. Durant l'estada va pintar al voltant de 70 obres, entre dibuix i olis i dos quadres grans, avui dia desapareguts. Recordem que hi farà una segona estada al poble, aquest cop només de 4 mesos, l'any 1909, però sense Pallarès i amb Fernande Olivier. I no tornarà a tractar amb les normes academicistes. Quan va fer els 18 anys, es van negar a matricular-se a la llotja, enfrontant-se al seu pare. Per tot plegat, és comprensible que Picasso digués amb tanta rotunditat «Tot el que sé ho he après al poble de Pallarès». A Horta d'Ebre hi pinta l'ambient rural en totes les seves facetes, a més del paisatge. El contacte directe amb la natura afavoreix l'aparició en les seves obres d'un naturalisme temàtic i cromàtic, que manifesta una total llibertat de traç i de pinzellada. És l'allunyament definitiu de les severes regles acadèmiques. L'ambient càlid i fresc que es respira al Mas del Quiquet queda plasmat amb l'aplicació d'un cromatisme nou i d'una lluminositat radiant. El va pintar amb els tons grocs i rosats de la Colla del Safrà, però amb molta més sensibilitat. L'estructura del mas, de força complexitat geomètrica, estimula la creativitat del jove i li permet jugar amb les zones de lluminositat intensa i amb les d'ombres i també exercitar la perspectiva. En una entrevista que entre el 1910 i el 1911 va fer Apollinaire a Picasso, l'artista fa al·lusió a la seva primera estada a Horta dient «Pel que fa a la meva experiència emocional més pura, va passar a l'edat de 16 anys quan vaig viatjar a les agrestes terres espanyoles, a Horta, per pintar». Pel febrer de 1899, Picasso torna a Barcelona reunint artistes a l'estudi del carrer d'Escudellers Blanc número 2, que sovint visiten a diversos cabarets, com ara els Quatre Gats, on comparteix tertúlies amb Carles Casagemas, els germans Raventós, els germans Soto, els germans Cardona i Joan Vidal i Ventosa. Coneix Jaume Sabartés, un escriptor català que després esdevindrà el seu secretari personal. D'aquest moment és el divan, que representa una escena habitual dels locals nocturns, tavernes i bordells de la Barcelona de finals del segle XIX, a l'abans anomenat barri xinès de la ciutat, que Picasso va conèixer prou bé. Els personatges amb prou feines mostren les cares, mentre que el món dels objectes apareix clarament delimitat per línies gruixudes de traç fort i segur, com si volgués remarcar la seva presència en conjunt. Així, la taula s'independitza en situar-se amb precisió en un primer pla i amagar fragmentàriament la parella. Al fons, destaquen dos quadres i en un s'hi observa un nu femení que vol assenyalar la naturalesa prostibulària del local. Gairebé oculta entre línies gruixudes hi ha una figura que tornarà a aparèixer a l'obra picassiana, la Celestina. Tot i que el centre de la composició és la parella en actitud amorosa al sofà, és la vella alcavota de mirada inquisitiva qui crea realment la tensió dramàtica i accentua l'expressionisme de l'escena. D'aquest personatge de la tradició literària espanyola, la Celestina, també ocuparà una obra molt important de l'època blava. I el 1968, Picasso va realitzar un conjunt de gravats dedicats a la Celestina. Cal remarcar la utilització dels tons ataronjats que sobresurten del fons verdós de la paret i que ajuden a donar importància al conjunt de l'escena. L'obra, encara impregnada de l'impressionisme autòcton del pintor català Isidre Nonell, preludia els dibuixos que Picasso farà aviat a París. En aquests moments, Picasso va fer un tomb radical. Havia connectat ja amb la vida dels joves catalans que vivien en un món diametralment diferent. El modernisme havia esclatat amb força el 1896 i significava tot el contrari d'aquella vida artística i cultural espanyola closa en ella mateixa al voltant de la cort. La joventut catalana havia obert les fronteres de la seva cultura, vivia assadollada de novetats que li arribaven de lluny. Rossinyol i Casas portaven les darreres novetats de París i des del 1896 arribaven revistes foranes com The Stadio de Londres i Jugend de Múnich. Hi havia una passió pel nord i per l'esperit de revolta i de llibertat, de recuperació dels instints i fins i tot d'un cert panteisme naturalista que aquest nord comportava. Literàriament era l'atmosfera de Tolstoi i Dostoievski, de Strindberg, d'Ibsen, de Nietzsche, de Maeterlinck. El nucli de reunions d'aquesta joventut va ser bàsicament la cerveseria dels Quatre Gats. Els joves modernistes s'hi reunien vestits amb grans barrets d'ales amples, corbates de xelina i alguns amb capa. Rossinyol definia l'indret com agòtica cerveseria per als enamorats del nord, expressió en la qual el mot cerveseria cal que sigui llegit amb l'òptica de l'època, en la qual la cervesa no era encara una beguda popular, sinó un exotisme centreeuropeu de persones refinades i culturalment adverses a l'àmbit estatal antiquat i autoritari. I el mot nord cal que sigui llegit recordant Nietzsche, Ibsen i tot el fenomen vitalista advers a la coacció de les morals tradicionals, fanàtiques i contràries a la llibertat. Allà Picasso va entrar en contacte amb el pintor Isidre Nonell, de més edat que ell i a qui potser va admirar, i amb destacades figures de la intel·lectualitat com Ramon Casas, que en la seva passió per allò antic s'interessava pel Greco, artista poc conegut per aquell temps, i per l'art medieval català. A més, Casas havia visitat París i tractat personalment amb Steinlen i Toulouse-Lautrec. La influència de Casas es veu en l'exposició que Picasso va fer amb retrats dels companys de tertúlia dels Quatre Gats. La doctrina de Rossinyol de trencar motlles i de cercar els aspectes paroxístics de la realitat segurament també influïa en el jove Picasso. Picasso, identificat amb els Quatre Gats, va fer el dibuix per als seus menús, el 1900. És ja un dibuix plenament modernista, dominat per l'arabesc fort d'uns contorns sinuosos i els camps de tintes planes, dintre la nova estilització japonitzant i curvilinear que s'escampava per Europa i que tenia en Toulouse-Lautrec i en els il·lustradors de Múnich els més típics representants. I va pintar així mateix aquest interior, que és en essència una escena de societat. En un ambient poc il·luminat destaca la vivesa del vestit vermell d'una dona d'aspecte independent asseguda a una tosca taula en companyia d'un home mundà, que fuma en pipa i darrere seu, a la paret, hi penja un quadre modern pintat per un client assidu. Al 1900, Picasso s'instal·la en un nou taller que comparteix amb el seu amic Carles Casagemas al carrer de la Riera de Sant Joan, número 17, carrer actualment desaparegut en començar la construcció de la Via Laietana al 1907. En aquest oli, la finestra oberta de bat a bat, de la qual només veiem l'angle inferior dret, treu el cap a l'espectador a la visió del carrer i el moviment de la vida quotidiana d'un carrer estret de la part antiga de Barcelona. A la dreta, al balcó, es mostra un personatge que observa l'artista mentre aquest pinta. La finestra serà un element freqüent a l'obra picassiana que serveix per a la creació de noves relacions espacials entre interior i exterior, com per exemple el retrat de la seva germana Lola, pintat al mateix estudi i al mateix any, que és un dels darrers retrats de la seva germana, o bé aquest passeig de Colom, o els colomins, per citar tres obres d'èpoques molt diferents. La perspectiva, ben elaborada, configura una composició excel·lent. L'obra indica una inclinació cap a l'abstracció i el predomini de la taca de color, en aquest cas amb tons ocres, marrons i grisos, on les figures estan més suggerides que perfilades, més insinuades que evidenciades, a diferència de la manera de treballar dibuix d'obres precedents. La pinzellada llarga, de traç decidit, capta i accentua el moviment i l'animació del carrer. L'exposició que va penjar a les parets el 1900, a inspiració del tema de Cases, la sèrie de retrats de catalans importants, no deixava de tenir un sentit revolucionari. En lloc dels savis, dels poderosos i dels consagrats que representava Cases, ell va representar senzillament els seus companys, Casagemas, Sabartés, Pallarès, Opisso, Folch i Torres, Anglada Camarasa. El mateix 1900 apareixia el primer dibuix de Picasso publicat. Era a la revista catalanista Joventut i il·lustrava un poema de Brickman titulat El clam de les verges, que era com una mena de protesta de les noies condemnades a la virginitat pels prejudicis de la societat establerta. Altres il·lustracions de l'època són properes a Munch, com Sé o no sé o La boja. Aquest era el Picasso que visità per primera vegada a París l'octubre de 1900 amb Casagemas, per assistir a l'exposició universal en què s'exhibia una obra seva, Últims moments, actualment desapareguda. A París es va instal·lar a l'estudi d'Isidre Nonell, artista que Picasso, com hem dit, coneixia del grup Els Quatre Gats i on se'ls adjuntà Manuel Pallarès poc després. Alguns pintors impressionistes, com Monet, Renoir o Pissarro, encara vivien i romanien en actiu de diverses maneres. El mateix es pot dir de Gauguin, Cézanne, Degas i Toulouse-Lautrec. En el marc de l'exposició universal del 1900 va tenir lloc una exposició centenal que reunia un gran nombre d'obres de Manet, així com una antologia general de l'impressionisme. A una altra banda de París podia contemplar-se una àmplia mostra de la pintura de Seurat. Les obres de Van Gogh i Gauguin estaven exposades a la galeria d'Ambroise Vollard. Cases va retratar un Picasso jove, tenia 19 anys, a París, quan tots dos van visitar l'exposició universal del 1900. A segon terme d'aquest retrat reconeixem París a través d'alguns dels seus monuments emblemàtics com le Sacré-Cœur o les aspes del Moulin de la Galette. Allí hi coneixeria els puntellistes Isidre Nonell i María Picasso López i aconsegueix d'interessar un jove marxant català que viu a París, Pere Manyac, que li adquireix alguna de les seves obres i aconsegueix vendre-les i, posteriorment, signen un contracte per aconseguir que els seus treballs es mostren en alguna exposició. Una altra de les obres d'aquesta primera estada parisenca i que tenen com a tema el París nocturn és l'Abraçada, que parteix d'uns dibuixos que ja havia començat a Barcelona el 1900. A París i al barri de Montmartre, on té el taller, Picasso hi troba un ambient més permissiu, més lliure, on les demostracions amoroses en públic es veuen també a l'exterior. El tema de l'abraçada no només li interessa socialment, sinó plàsticament. A primer pla veiem una parella, un home i una dona senzills, treballadors, tan units en una abraçada que arriben a fondre's en una única massa. El bes és al mig del carrer, en una nit fosca. Els cossos i els rostres es barregen. Els braços i les mans, mancats de referències anatòmiques, envolten els amants. La deformació expressionista dels cossos s'accentua amb els colors intensos i els contorns acusats de les figures. Tot transcorre com si l'espai de la parella estigués aïllat de l'entorn. El paisatge urbà està aquí al servei del motiu, l'abraçada pública. L'abraçada, utilitzada com a motiu, té el seu precedent en els dibuixos de factura modernista realitzats per l'artista a Barcelona entre 1899 i 1900. Picasso investiga el tema de l'abraçada de manera deliberada i raonada. No vol ser descriptiu, vol participar-hi, per la qual cosa desenvolupa una sèrie d'obres que tenen l'abraçada com a motiu principal. Aquest pastel és molt pròxim a l'oli a mans al carrer, també de 1900, ja que totes dues obres picassianes representen una abraçada i tenen com a fons un carrer de la falda de Montmartre. Un antecedent és el bes de Munch, del qual Picasso podria haver-ne vist una reproducció. També executada per Picasso durant la seva primera estada a París, la tardor del 1900, és la barraca de Fira, la temàtica i composició de la qual fan referència a Le Moulin de la Galette. L'aplicació de la pinzellada és fluida i la seva disposició crea un joc d'insinuacions en les quals l'atmosfera de l'ambient dels circs ambulants instal·lats a París recull una iconografia anterior alhora que preludia temes ulteriors. Hi podem observar un cert joc amb l'espectador. La dona de l'angle inferior dret està mirant directament l'espectador com si l'invités a participar. Potser és una fira que s'instal·lava al Boulevard Clichy de París des del començament de la tardor fins als Reis. Els circs ambulants dels boulevards de París esdevenen espais de visita freqüents per al jove Picasso i els seus amics al llarg de les seves primeres estades en aquesta ciutat. Retorna a Barcelona a final de desembre i celebra el Cap d'Any a Màlaga en companyia de Casagemas. L'obra cabdal de Picasso d'aquest primer viatge a París és Le Moulin de la Galette. Tot i que ja coneixia les obres dels impressionistes i postimpressionistes gràcies a les nombroses revistes franceses que circulaven a Barcelona, l'estada a la capital va donar a Picasso l'oportunitat de veure i respirar l'atmosfera dels cafè-concerts que havien inspirat els colors, les llums i els personatges de Toulouse-Lautrec, Degas o de Manet. Aquest món, representat per uns personatges grotescs, prostitutes i les seves madams, gent de la vida lleugera, bebedors d'absenta, serveix a Picasso per expressar per mitjà de forts contrastos cromàtics i utilitzant un llenguatge aspre i estrident, el decadentisme tan sentit pels mestres francesos. A Le Moulin de la Galette, Picasso se situa com a observador. No trobem en aquesta obra cap crítica social. És espectador d'un espectacle de mundanitat del qual només suggereix l'essència artificiosa i provocativa. Els colors, rics i vibrants, tenen una lluminositat nova i totalment absent de les obres anteriors de l'artista. Observant el grup de dones que hi ha a l'esquerra del quadre, observem que dues d'elles xiu-xiuegen alguna cosa o es fan un petó. La tercera, en canvi, recolza el braç sobre la taula blanca i és la figura amb el rostre més ben definit de tot el quadre. Asseguda i relaxada, somriu i ha estat identificada com Germaine Gargallo, una model que Picasso havia conegut a l'estudi parisenc del pintor Isidre Nonell. Casagemas se'n va enamorar, però no fou correspost perquè a ella qui li agradava era Picasso. Casagemas, a base de morfina i alcohol, començà a perdre el cap. Per això Picasso decideix treure'l de París per portar-lo de tornada a Barcelona. Però no va servir de res. Casagemas, després de setmanes de plors i borratxeres, decideix tornar a París a la recerca de Germaine, qui novament el rebutja. Desil·lusionat, va convocar tots els seus amics, inclosa Germaine, en un cafè del Boulevard Clichy amb el pretext d'acomiadar-se. Després d'un breu discurs, Casagemas va treure una pistola i, sense pensar-s'ho dues vegades, va disparar contra Germaine i tot seguit es va disparar al cap. Germaine en va sortir il·lesa, però Casagemas va morir. Era el 17 de febrer del 1901. Picasso va quedar tan devastat amb la notícia que es va sumir en una immensa tristesa no exempta de remordiment que n'afectaria el llenguatge i l'estil artístic. Va començar a pintar de color blau i va dedicar diversos quadres a la figura de l'amic, on reflexiona sobre l'amor, la tristesa, la misèria i l'abandó. Picasso era a Madrid i mai no s'ho va perdonar, en part perquè havien discutit i, sobretot, convençut que si hi hagués estat, el seu amic seguiria viu. Entre el gener i el maig del 1901, Picasso es troba a Madrid amb la intenció d'engegar un moviment renovador com el dels modernistes catalans. Allí coincideix amb els escriptors i artistes de la generació del 98. Segurament hi va conèixer personalitats com Pío Baroja, Azorín, Unamuno, amb els quals col·labora a la revista Arte Joven, de la qual ell mateix era director artístic. Arte Joven va ser una revista fundada a Madrid per Picasso i per Francesc d'Assís Soler. Va publicar només 4 números, entre març i juny de 1901, 3 i un de preliminar. La seva importància rau en el fet d'haver estat la plataforma que Picasso crea per a consolidar a Madrid un moviment modernista semblant al que coneixia de Barcelona, intenció però que no reeixí. El seu model venia a ser pèl i ploma i el seu paper el que hi jugava Ramon Casas. Durant aquests mesos, a més de les il·lustracions per a la revista, l'artista realitza una sèrie de retrats de cortesanes amb múltiples referències que van des del modernisme, que havia conegut a Barcelona, a Van Gogh, Toulouse-Lautrec o a la pinzellada del Greco i fins i tot de Velázquez. Picasso va enviar Dona en blau a l'Exposició General de Belles Arts de Madrid d'aquell any, on va passar inadvertida. Abans que acabés la mostra, ja havia deixat Madrid per preparar la primera individual a París. L'obra quedaria en l'oblit i no seria rescatada fins a dècades després, quan passà a formar part del Museu Nacional d'Art Modern. Ningú a Madrid es va identificar amb la lluita d'aquell jove de 20 anys i va haver de tornar a Barcelona, on va rebre la notícia de Manyac que podia exposar la seva obra a la galeria d'Ambroise Vollard, al costat de la del pintor basc Francisco Iturrino. A Barcelona acabava de presentar una exposició de dibuixos organitzada per Miquel Utrillo a la Sala Parés i en la qual també hi participava Ramon Casas. Tot i això, i davant la notícia de Manyac, Picasso opina que l'exposició de Barcelona té poca importància en comparació amb l'oportunitat que se li presenta a París. A més, Ambroise Vollard és, en aquell moment, un reconegut galerista que ha organitzat diverses exposicions d'artistes consagrats com Van Gogh, Gauguin o Cézanne. D'aquesta manera, tan bon punt rep la bona nova de Manyac, decideix posar rumb a París per segona vegada. Pel juny del 1901 arriba per segona vegada a París. Aquest viatge tenia per finalitat principal el muntatge d'una exposició. Picasso s'emportà molts quadres de Barcelona, però allí en va fer-ne molts més. Aquesta vegada la seva estada es va allargar molt més temps. Va veure tanta pintura com li va ser possible, al Louvre, a les galeries d'art, als estudis d'altres artistes. Ell mateix va pintar sense parar i va iniciar el procés crucial a la vida de tot jove artista de relacionar la seva pròpia obra amb l'avantguarda del moment. És important reconèixer que aquest període d'adaptació va ser per a Picasso llarg. Un 24 de juny de 1901, s'estrenava a París la primera exposició amb obres de Picasso a la Galeria del Marchand d'Art Ambroise Vollard. Incloïa 65 quadres de l'artista malagueny, juntament amb obres del pintor basc Francisco Iturrino, marcant l'inici internacional de Picasso. L'exposició de la Galeria Vollard, que va durar fins al 14 de juliol de 1901, organitzada per Pere Manyac amb la col·laboració del crític d'art Gustave Coquiot, marca un abans i un després en la trajectòria de Picasso. Va ser en aquell moment quan París va descobrir el seu talent a través de les crítiques positives que es van publicar a la premsa de l'època, algunes de les quals li auguraven un gran futur, tot i que només tenia 19 anys. Picasso farà servir Cartró com a suport de moltes de les obres que presenten aquesta exposició, ja que es tracta de material molt més econòmic i perquè s'asseca molt més ràpid que la tela. Atès que necessitava produir moltes obres i no comptava amb gaires diners, podem dir que de la necessitat en va fer virtut. La seva activitat es torna frenètica i el crític d'art Félicien Foguix afirma que Picasso produeix 3 obres diàries, tot i que segurament és una exageració. Les obres que Picasso presenta a la Galeria Vollard pertanyen a 3 estils diferents. En primer lloc, un estil de caire espanyol, amb temàtiques com poden ser les curses de braus o els paisatges com la musclera de la Barceloneta. El segon estil destaca per les policromies i pinzellades curtes, s'emmarquen al postimpressionisme i es poden veure imatges del París nocturn. I el tercer estil, de volums més perfilats, és el que després desembocarà a l'època blava, encara que encara no és tan blau ni tan emotiu. Segons la documentació que s'ha pogut conservar, s'hi van exposar la morfinòmena, també coneguda com margot i barraca de fira. Actualment encara no es coneix el llistat complet d'obres que es van exposar, però el que sí que sabem és que Picasso va vendre la meitat de les seves obres, una xifra molt alta per a un debutant. A més, les crítiques a la premsa van ser molt positives, arribant a qualificar-ho com el petit Goya. Félicien Foguix li va dedicar una crítica elogiosa, però també un toc d'atenció pels seus múltiples i potser excessives influències, de la Croix, Manet, Monet, Van Gogh, Pissarro, Toulouse-Lautrec, Degas, Gauguin, Robes, influències que tan aviat s'esfumen com són captades, diu el crític. Sembla que la seva fugositat no li ha deixat repòs per forjar un estil personal. El perill jeu en aquesta mateixa impetuositat. Sembla així que Picasso volia abastar massa, encara que hem de recordar que és un noi de 19 anys que estava absorbint molts corrents i moltes idees. De fet, no se sentia atret pel caràcter teòric o fins i tot dogmàtic d'alguns dels corrents del moment. En adoptar una manera monocromàtica simbolista, no va trigar a reproduir certs aspectes d'aquest moviment. No obstant això, ell, inicialment, a diferència dels simbolistes, no pretenia substituir l'impressionisme per un art amb més significació, el missatge del qual a l'observador insinués o admetés obertament un sentit profund. I mai no es va proposar desenvolupar, com van fer Seurat i el seu grup, un art lògic i científic. Picasso era un artista sense intencions, un artista sense partit. L'experiència de trobar-se a París va significar que Picasso sovint pintava de la mateixa manera que un recorre una exposició mixta, amb un interès ampli i divers, fixant-se ara en això i després en allò. Un cop acabada l'exposició, Picasso dona la raó al crític Félicien Foguix i en refrena la impetuositat per buscar nous camins. L'exposició, com hem dit, tingué un cert èxit. Gairebé tots els diaris se n'han ocupat favorablement, escriurà el mateix Picasso, i copsa l'admiració de Max Jacob, que l'endemà mateix de la inauguració fou invitat per Manyac a conèixer Picasso i veure altres obres seves. Coquiot descriu Picasso com un frenètic enamorat de la vida moderna que anota tots els espectacles del carrer, totes les aventures humanes, tant paisatges com prostitutes, aspectes del carrer o bé interiors. També n'admira la pinzellada frenètica. Diu, hom no pot deixar de veure'l, sinó omplint de pressa rabiosament la seva tela, impacient de no poder fer anar la seva mà més de pressa, que executa amb llargs pinzells carregats de color. Una de les obres exposades és l'Espera, també anomenada Margot o Piorès, és a dir, la prostituta, amb la mà damunt l'espatlla. Una obra ambientada en la vida nocturna parisenca que Picasso va conèixer. Es tracta del retrat d'una dona, morfinòmena o prostituta, pintada amb un traç ràpid i sol, molt colorista, amb un tractament pictòric en part divisionista. Així mateix, cal notar la pinzellada gruixuda i enèrgica, influència de Van Gogh i el siluetatge en negre de la figura, característic també d'algunes obres de Van Gogh i del moviment artístic francès Nabi. El cromatisme viu permet veure com aquí Picasso se sent captivat pel joc de llums i com es diverteix amb l'ús del color. La utilització profusa del vermell li serveix per acolorir tant el vestit i el barret com el rostre, llavis, maquillatge i també per esquitxar la paret del fons. En aquesta obra es constata que Picasso està influït, entre altres, pel puntillisme, denominació popular de la tècnica anomenada divisionisme, consistent en la juxtaposició de pinzellades curtes de colors purs per tal d'aconseguir una barreja òptica, en la retina de l'espectador en una contemplació a certa distància, molt més intensa i lluminosa que l'aconseguida amb la mescla física tradicional dels colors a la paleta. Picasso en fa una adaptació personal. No l'aplica ni amb la característica pinzellada neoimpressionista, la de Picasso és molt més solta, ni sistemàticament. En limita l'ús especialment al fons i encara a la taula, mentre que pel tractament de la figura sembla cercar la inspiració en Toulouse-Lautrec. Aquestes pinzellades dividides no tenen relació amb les tècniques neoimpressionistes o puntillistes ni són precursores del fobisme. Les pinzellades neoimpressionistes presenten regularitat a tot el llenç, estan separades de manera uniforme i no són direccionals. Les de Picasso, en canvi, són de mida irregular i donen un marcat realçament a diferents parts del quadre. I mentre que la pintura neoimpressionista, les combinacions de color dels punts indiquen profunditat, així com la delineació natural dels objectes, algunes de les ràfegues arbitràries i precipitades de Picasso actuen gairebé com a cortines, ocultant un espai que insinuen, amb la seva agressiva presència, la superfície del quadre. El neoimpressionisme apuntava a una composició estable i hieràtica i una harmonia minuciosament elaborada basada en el contrast de colors complementaris. No hi ha equivalent tècnic o temperamental a les obres de Picasso. El vague argument que els quadres del període del cabaret, guarden relació amb el fobisme es funda només en el fet que sovint contenen molt de color. Però la intenció del fobisme era alliberar el color mitjançant la seva aplicació plana i no denotativa en àrees més que en passatges, relegant així el color local. A les pintures de Picasso del 1901, per contra, l'orquestració del color reflecteix un decidit esforç per fugir del claroscur i quan el color és menys denotatiu sembla gratuït i de vegades és fins i tot desagradable. Picasso no va ser un colorista innovador en cap moment de la seva carrera i, per descomptat, no ho era en aquella època. Els olis presentats es caracteritzen per un colorisme exaltat, aplicat en alguns casos amb pinzellades gruixudes i ascendides. La temàtica abasta des de temes quotidians fins als personatges de la vida bohèmia i nocturna, especialment les cortesanes, el cafè i el teatre. Sens dubte, l'obra Margot és una d'aquestes cortesanes. Però la pintura no s'ha anomenat sempre igual. L'amor fenòmena, l'espera, Margot, Pierres, la main sur l'épaule, fent referència al nom Pierres que es donava a les prostitutes que exercien al carrer. També se l'ha anomenat dona maquillada, dona vermella o figura de dona. A les darreres publicacions sobre Picasso es restitueix el nom l'espera o bé Margot. També està present el divisionisme a La Nana, pintada a Barcelona la primavera del 1901 abans de viatjar per segona vegada a París. El tema enllaça amb la presència habitual de nans a la pintura espanyola del segle d'or. En una estada de pas a Madrid el 1895, Picasso havia copiat les cares de dos bufons de Velázquez, Calabacillas i el Niño de Vallecas. El motiu, però, assumeix una clara contemporaneïtat, ja que és una imatge extreta del cabaret de l'època, molt freqüentat en aquests anys per l'artista. La dissimetria de la composició i la verticalitat recorden l'estampa japonesa, però sobretot a Degas, amb qui es relaciona també l'ubiquitat de l'escenari. L'ús de la pinzellada dividida i del color pur manifesten el coneixement de la pintura postimpressionista que havia pogut veure durant la primera estada a París, on havia conegut l'obra de Toulouse-Lautrec, pintor que, com hem dit repetidament, el va influir de manera més que notable. Miríades de pinzellades multicolors, com a la pintura de Van Gogh, envolten la figura, ben plantada al prosceni, i l'arrogància i actitud de les quals fan pensar en els tipus goiescos. Les variacions del color, molt saturat, plasmen els intensos reflexos de llum artificial en un ambient de gran dinamisme. La disposició mateixa de la figura, amb les cames en angle, un braç fent nances i la forma de la cara, que acaba en una barbeta punxeguda, ressalta el predomini d'un patró triangular, els angles aguts del qual expressen una certa agressivitat. S'ha suposat que l'exposició de Goya que es va celebrar a Madrid el 1900 podria haver influït l'artista en l'elecció del motiu. La tela, però, no va figurar en l'exposició de Vollard, però anticipa els temes de cabaret dels quadres que s'hi van veure, entre els quals n'hi havia diversos de cortesanes. L'expressivitat de la figura va unida a un erotisme molt directe, manifest en la postura, la roba i els adorns, com la cinta vermella i negra que adorna la gola i les flors voluminoses. Des de molt aviat, a Picasso se sent captivat per l'espectacle en general, un món fascinant, ple d'estímuls visuals, reptes i un cabal inesgotable d'inspiració que li ofereix un ric potencial temàtic i cromàtic. La primera meitat de l'any 1901 a París, Picasso està immers en el món de la festa i la diversió i es deixa seduir per la bohèmia, els cabarets i la decadència dels plaers de la Belle Époque. Ballarines, cupletistes, cantants, personatges de la nit poblen la seva obra tractats amb estil àgil i directe. A la fi del número capta la vedette, probablement Yvette Gilbert, mentre saluda somrient en acabar l'actuació a l'Olímpia. El gust per l'espontani i pels temes nocturns l'ha heretat en bona part de Toulouse-Lautrec, de qui anys més tard afirmarà: és a París on vaig adonar-me'n del gran pintor que era Toulouse-Lautrec. Picasso manifesta la seva admiració vers l'artista francès en algunes obres com aquesta, mitjançant l'aplicació dels colors llisos i plans i l'arabesc en la línia que contorneja la figura de manera clara i amb gran poder de síntesi. Quan el 1901 Picasso va pintar l'habitació blava, es trobava immers en el seu període cabaret i fent els primers passos cap a l'època blava. De fet, la tela es coneix amb aquest nom a causa del predomini del color blau, parets, mobles, banyera, i en particular per la utilització del blau de Prússia, barrejat amb altres pigments, i el blau ultramar, en el mar del paisatge penjat a la paret. L'obra mostra una dona banyant-se, probablement una escena d'higiene d'una prostituta, en una tina, un gibrell circular, metàl·lic o de fancull. L'habitació on es desenvolupa l'escena és l'habitatge-estudi del mateix Picasso, un estudi que feia també de sala, dormitori i bany i que l'artista compartia sovint amb amics i models. A les parets hi ha penjats una marina i una còpia d'un cartell de Toulouse-Lautrec, la ballarina May Milton, una cantant i ballarina anglesa que actuava al Moulin Rouge. S'ha dit que l'habitació és també el taller que compartia amb Casagemas i que la dona és Germaine. En examinar el quadre amb ratxics i amb un escàner hiperespectral, s'ha vist que sota les capes de pintura hi havia el retrat d'un home barbut amb corbata de llacet, que reposava el cap sobre una mà on es podien apreciar tres anells. La identitat de l'home és desconeguda, però no és la primera vegada que hi ha altres obres sota les capes de pintura en quadres de Picasso. La raó cal buscar-la en què Picasso no es podia permetre comprar totes les teles que necessitava per desenvolupar les seves idees, per la qual cosa, en moltes ocasions, es va veure obligat a pintar sobre cartró o a reutilitzar llenços que no considerava del tot aconseguits. Aquesta habitació no només era l'estudi de Picasso, sinó l'estudi que Picasso, com hem dit, va compartir amb el seu amic Casagemas i que amb anterioritat havia utilitzat Nonell. I acabem aquest període de formació amb un autorretrat pintat per Picasso a París a finals del 1901, un testimoni profundament autèntic de la crisi que va provocar al pintor el suïcidi del seu amic Casagemas. Aquesta seria potser la raó última del seu rostre demacrat, expressió d'angoixa que també s'ha relacionat amb la gana, el fred i el desencís i amb la soledat de l'estranger a París i del desarrelat a una gran ciutat. Així havia pintat també el seu amic Jaume Sabartés, que interpretava que Picasso havia reflectit al quadre l'espectre de la soledat del retratat. L'única part clara de la superfície del quadre és el rostre, emmarcat per les masses fosques dels cabells, compacte com un casc, i el coll aixecat de l'abric com per protegir-se del fred. El recurs a una gran silueta que es retalla amb un caràcter molt pla, efecte que accentua el tall de la vora del llenç a la dreta i la utilització d'un fons gairebé monocrom i la manera de definir l'abric amb poques i certes línies evoquen la figura d'alguns cartells de Toulouse-Lautrec i, en certa manera, el sintetisme de Gauguin. La intensitat expressiva de la cara fa pensar en els autorretrats de Van Gogh, però aquí la sensació de profunda malenconia es fa més intensa a causa de l'ús del color blau. La composició de mitjana figura, que mira directament l'espectador sobre un fons monocrom, i la dissimetria entre les espatlles, que també es veu en altres obres, estan relacionades amb els retrats del Greco. Tot i així, la profunda originalitat d'aquesta imatge de Picasso als 20 anys es manifesta en la seva elecció per la simplificació màxima. Un tret molt important en aquesta obra és la mirada, que, a diferència del que passa en els altres autorretrats de Picasso, en què és molt intensa, sembla com entelada, cosa que denota no només tristesa, sinó també una debilitat psíquica. Això s'ha relacionat per un possible sentiment de fracàs en un moment en què estava a punt de trencar les relacions amb el seu primer marxant, Pere Manyac, que desaprovava el gir que la seva obra havia pres en començar l'etapa blava. No hi ha, tanmateix, commiseració ni sentimentalisme en aquesta pintura, de la qual Picasso no es va voler desprendre mai, ja que li recordaria, en major mesura que qualsevol altra obra, els patiments soferts a conseqüència de la seva fidelitat a la pròpia creació. Durant aquella tardor i hivern es va anar gestant el que seria l'època blava, iniciada en gran part arran del suïcidi del seu íntim amic Casagemas.